Avui som un diumenge dia 3 i el dimarts dia 5 m'aniré a Quebec, on estic convidat a donar una xerrada dintre un festival que es diu Electra. I havia ja anat a Quebec i tenim aquí, de fet, on estem fent ara mateix aquesta entrevista, va ser el taller durant 2 mesos d'un artista de Quebec que ha vingut aquí d'intercanvi i portem anys col·laborant. I doncs vaig allà per donar aquesta xerrada, però també per obrir vies de col·laboració entre les altres estructures allà. L'interessant de Quebec és que té una infraestructura artística molt ben desenvolupada, en el sentit que hi ha molts centres d'artistes i que reben un finançament i que tenen un funcionament que és basat en l'assemblea, no? Que està, o sigui, les decisions es fa per una mena de comitè i totes les exposicions es fan amb convocatòria pública, doncs hi ha el grup escull les propostes, no hi ha comissaris, i doncs això fa un teixit molt ric de la creació. No? Doncs en Quebec el que busquem és una relació amb un entorn, un context molt ben desenvolupat. A la diferència de Caire, on vaig estar el mes passat, a una conferència que va ser sobre residències europeus i africans. Doncs hi havia representants de diversos centres d'Àfrica i de diversos centres d'Europa, més i més d'entitats de finançament i tot això. Es va fer a un lloc que es diu Townhouse, a Caire, i ja havíem fet el mes de desembre un primer taller allà d'electrònica i pura data, que va tenir molt d'èxit, organitzant events que treballàvem amb ells per organitzar tot això. L'interès d'això ha sigut, aleshores, a la diferència completament és altre polo de Quebec i Montreal i tot això, que realment hi ha una escena artística a Caire, però està molt desconnectada, està bàsicament unes galeries, hi ha el Townhouse com un centre una mica més experimental, però hi ha molt poca cosa i sobretot en els arts digitals hi ha molt poc. Doncs per això hi ha aquesta demanda i això estem en posició més d'aportar coneixements i d'intentar que deixem una infraestructura allà perquè els artistes poden treballar. Les motivacions són, en aquest sentit, molt distintes, en el sentit que amb Cairo aportem més que rebem en algun sentit, i a l'invers amb Quebec. Doncs ens interessa molt, o a mi m'interessa molt aquestes dualitats que es mouen no només en el món, diguem-ne, desenvolupat, o sigui, on ja hi ha bones infraestructures de tot això, m'interessa molt aquest moviment entre els mons, perquè això s'obre molt a les realitats, i un té la sensació de realment estar aportant alguna cosa i treballant amb la gent d'allà, que també és una cosa que està passant molt interessant a Caire, que estan fent una mena de xarxa d'artistes i de gent egipcis tant a Alexandria com a Caire. Sí, són 2 nodos, diguem-ne, i tenim molts aquí a Hangar, perquè ja fa molts anys que treballem a nivell internacional amb les residències d'artistes. El que està ocorrent ara és cada cop més estem entrant dintre d'un mena de circuit de l'art contemporani. Hi ha tot un class, diguem-ne, d'artistes avui en dia que són nomades, com vas dir tu abans, que passen tota la vida de residència en residència. I doncs es va qüestionar bastant aquest model allà a Caire, si realment té sentit. I el sentit que té, que van dir clarament, sobretot els artistes que venen de contextos més pobres, diguem-ne, que a ells se li donen la possibilitat de produir. Li donen espai, temps i recursos per poder produir. Si, per exemple, hi havia un artista que té una exposició a Caire, però ha tingut que buscar-se una residència per a produir
les peces per a aquesta residència perquè no hi ha finançament a Caire. No? Doncs jo penso que és molt important en el sentit de la circulació de coneixements, de cultures, d'obrir camins de col·laboració cap a un altre tipus de globalització, no? Perquè la globalització és una paraula potser molt lletja, no? Que els danys de la globalització han sigut, com tots sabem, no? Una mena d'aplastar la diferència, d'explotació, de poder pagar $1 al dia uns nens a Indonèsia, a la fàbrica de Nike, que hi havia justament un artista resident aquí d'Indonèsia, de Yogyakarta, que havia fet un treball sobre això, no? Sobre les fàbriques de Nike a Java, en Indonèsia, que són asquerosos, terribles. No? Doncs hi ha molta injustícia a la globalització, però hi ha altre nivell de la globalització en què estem, espero, treballant nosaltres, que és que de començar a valorar les diferències, que les diferències són importantíssimes, però també anar generant una mena de consciència global, no? En el sentit de començar a sentir-te ciutadà d'un món i començar a veure les inegalitats que hi ha com una barrera, un problema. I doncs el treball que fem amb Caire, per exemple, va en aquest sentit, no? La idea d'anar trencant les barreres que hi ha, aportant coneixements i materials a un context de poder realment comunicar com iguals. No? Ells, clar, aporten molta cosa a nosaltres també, o sigui, ens aporten una altra visió del món. Va venir aquí una dona que es diu Laila Jumla, va venir de Sharjah, que és una de les United Arab Emirates, on realment també hi ha una escena artística mínima, encara que tots pensem a Dubai, tan rics i tot això, doncs el nivell de l'art no és així, o sigui que és una escena molt, molt primitiva. I era la primera vegada que havia sortit del seu país. No? I doncs va venir aquí, va vestida com una bona musulmana, i és una tia que tampoc havia fet mai una presentació en pública, mai havia rebut finançament per els seus projectes. I doncs va aportar molt, o sigui, en el sentit que realment el treball que feia era des del cor, que no tenia la sofisticació que tenim. I de manera molt interessant perquè vam fer una presentació al MACBA on es presentava el Patrick Berube, que és l'artista que estava aquí de Quebec, amb un discurs molt sofisticat, amb tota una obra molt desenvolupat, molt irònic, molt contemporani, no? I d'altra banda la Laila, que parlava aleshores d'un projecte que ella té que es diu La Novia, The Bride, sense cap referència a Duchamp ni res, senzillament observacions dels seus col·legues, les seves col·legues, que el dia de la boda entra a la sala de la boda i apaguen tots els llums, només hi ha llums sobre ella, no? en el seu vestit. Però clar, ella, l'experiència que ha vist amb les seves col·legues és que després de la boda és una mica una vida de merda. És que realment és bastant xunga en molts casos, no? Entonces ella estava qüestionant sobre aquest fenomen i es va fabricar unes menes de personatges de fil de ferro dorado. I hi havia una mena d'aportació des de la diferència i des de la non-sofisticació que per nosaltres tots aquí nos han arribat molt al cor, no? Hi ha una cosa aquí realment de dir alguna cosa important, que realment una observació de coses que són molt importants a les nostres vides, no? I és el mateix a Caire, la sensació que tinc, no? Que estem lluitant coses molt forts, no? En situacions molt difícils. No? És que fem intercanvi, doncs amb Caire ja tenim intercanvi, un artista de Caire que ve aquí i nos els enviem allà, no? I estem enviant ara gent per portar tallers, o sigui, per ensenyar com fer coses, i esperem d'allà sortirà també una residència que podria venir aquí a acabar el projecte, no? Per exemple. No? Doncs el que estem buscant és anada i tornada
i una mena de respiració en comú, no? I això és molt excitant. I penso que realment aquesta idea d'aquests dos nodos, no? Un molt desenvolupat i l'altre menys, ens enriqueix molt aquesta possibilitat de trencar les fronteres i de poder circular el coneixement i els calés, els recursos.